Molt bon dia a tothom. Avui un altre dels cims de Catalunya, en aquest cas un cim, un turó de fet molt petit, perquè fa només 152 metres, tot com una vista doncs, esplèndida, i a més és un dels 100 cims del repte de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. És el turó de Montigalà, en el barri del mateix nom de Badalona, i en el qual el 1913 dalt es va col·locar aquesta creu que podreu veure, una creu de 4 metres d'alçada i que es va col·locar aquí per les festes constantines, que se'n diuen. La vista, òbviament, des d'aquesta zona, i si no caic per terra, doncs és esplèndida. Si us pot agradar veure tota aquesta part de Santa Coloma, Barcelona, Tiana, també el Masnou, Badalona, etc., Sant Adrià del Besòs, o la banda nord, on hi trobem tota la serralada, amb el Puig Castellar, les ermites de Sant Climent i de Sant Onofre, etc. És el turó de Montigalà a Badalona.